Bé, aquí trobem un hidrocarbur insaturat. I en aquest cas hi ha un triple i un doble enllaç. Primer de tot anem a veure quina és la cadena principal. La cadena principal serà la que tingui un nombre més gran de dobles i triples enllaços. Si comencem a comptar per aquí, 1, 2, 3, 4, 5, 6, veiem que aquesta cadena té 6 carbonis i aquesta en té 1, 2, 3, 4, 5, en té menys. Tot i així, tot i que tingui menys de carbonis, aquesta serà la principal perquè té un i dos enllaços insaturats, és a dir, que té un doble enllaç i un triple enllaç aquí. En canvi, aquesta, tot i tenir més carbonis, només tindria un triple enllaç, o si agaféssim aquesta, només tindria un doble enllaç. Per tant, agafaríem aquesta com a cadena principal. Per on la comencem a numerar? La comencem a numerar per l'extrem on hi hagi més a prop un doble o un triple enllaç. Veiem que en aquest cas, tant aquí com aquí, en el primer enllaç ja hi veiem que hi ha un doble o bé un triple enllaç. Quan hi ha un empat, triem el doble enllaç. Per tant, aquest serà l'enllaç número 1, 2, 3 i 4. Veiem que té un radical en el carboni 1, 2, 3. Aquest radical té 3 carbonis, seria un propil. Com anomenem, per tant, aquest hidrocarbur? Ho farem de la següent manera. Primer de tot posem 3 propil. Mirem quants carbonis té la cadena principal. 1, 2, 3, 4, 5. Per tant, pent. Primer començarem a anomenar el doble enllaç. Seria un N. I el triple enllaç, que seria el 4. 4I. Per tant, seria el 3-propil pent 1N4I. Tenim aquí un altre exemple d'hidrocarbur insaturat que té un doble i un triple enllaç en aquest cas. Aquí no hi ha dubte de quina és la cadena principal, perquè només n'hi ha una. Anem a veure per on l'hem de començar a enumerar. Recordeu el que hem dit abans, que hem de començar a enumerar de manera que tinguem el més a prop possible de l'extrem un doble o un triple enllaç. Si comencem per l'esquerra, veiem que tenim un doble enllaç en el segon enllaç. Si comencéssim per la dreta, ja en el primer hi trobem un triple enllaç. Per tant, començaríem a numerar per aquí. Aquest seria el primer enllaç, 2, 3, 4. No hi ha cap radical. Com l'enumerem? Té 1, 2, 3, 4, 5 carbonis, per tant serà el pent. Recordeu també el que hem dit abans, comencem a enumerar primer el doble enllaç. Per tant, es troba en el 3, N, i el triple enllaç es troba en l'1, I. Per tant, serà el pent 3N1I. I anem ja a l'últim exemple d'avui, que seria aquest. Tenim que, si comencem a comptar per aquest extrem, en el primer hi trobem un triple enllaç, en el tercer un doble, i en el cinquè un doble. Si comencéssim per la dreta, també 1, 3 i 5. Hi hauria un empat. En aquest cas, quan tenim un empat, el que preval és el doble enllaç. Per tant, començarem a comptar per aquí. Aquest serà el primer enllaç, el tercer i el cinquè. Té 1, 2, 3, 4, 5, 6 carbonis, per tant seria un hexa, 1, 3, di, N, 5, I.